How are things on the West Coast? I hear you moving real fine. You wear those shoes like... Jo crec que hi poso l'ànima amb les coses que hi crec. La meva feina, per mi, és el meu hobby. Llavors aquí hi poso l'ànima. Però llegint un llibre hi poso l'ànima, dibuixant, en la meva parella hi poso l'ànima, en la vida, amb tot el que a un li agrada. Txell Mires és una de les dissenyadores catalanes de la seva generació amb més projecció internacional. Després de despuntar a la Barcelona Fashion Week i a la passarel·la Gaudí, va donar el salt amb èxit a les passarel·les de Viena, Tòquio i Nova York. Des de l'any 2003, compagina el repte d'obrir mercat amb la seva pròpia firma amb el treball a Milà com a membre de l'equip del prestigiós dissenyador britànic Neil Barrett. Molt treballadora i una mica tímida, s'aïlla de la part més frívola del món de la moda al seu estudi de Terrassa, on imagina i crea unes col·leccions de marcat caràcter conceptual. La vena artística et ve de família? El meu pare, en realitat, era capellà, però després es va sortir i, clar, el meu pare té 3 carreres, crec. Sempre ha sigut una persona que li ha interessat molt el món de l'art, a nivell de tant música com pintura, literatura, però exactament tampoc sé si em ve d'això. Ja de petita m'agradava molt dibuixar, m'agradava molt, no sé, tenia com unes necessitats d'expressar-me d'alguna manera i els meus pares el que sí que puc dir és que sempre m'han apoyat, no? Després d'estudiar Belles Arts, com va ser el salt a la moda? Quan vaig entrar a estudiar moda, em vaig donar compte que, a part d'una direcció molt laboral i molt comercial, de moda més comercial, també hi havia tot un món que vaig descobrir de dissenyadors que per mi són més artistes que dissenyadors, també. Com per exemple? Doncs des de Comme des Garçons, amb Rei Kawakubo, Martin Margiela, amb Vivienne Westwood. Els teus dissenys hi ha un predomini del negre. A què creus que respon? Jo vesteixo quasi sempre de negre, per no dir sempre. Potser té alguna cosa a veure en què jo sóc una persona que també em costa obrir-me als altres, així d'entrada. Com vius les desfilades? Es passen molts nervis? Es passen molts nervis, però a la vegada és molt, molt emocionant. O sigui, és com cada desfile o cada col·lecció és com un fill, no? Com un gran acte que és molt important. I com t'hi sents als actes socials de la moda? Molt malament, sí. No m'agrada gens el món de la moda. Ho trobo molt més exagerat és a Milà. La veritat és que un pensa que té molt poc a veure amb tot el personatge i la fauna que veus per allà, no? Al teu estudi et deus sentir més còmode. Com és treballar amb la parella? Jo sola no ho hagués muntat, o sigui, és un projecte que és de l'Ivan i meu. Com ell viu treballar amb mi, no ho sé, suposo que sap que sóc una histèrica, ja sap que sóc tossuda, em toreja ja bé perquè fa molts anys que anem junts. Digue'ns alguna cosa que et tregui de polleguera. Primer, no m'agrada la gent que es queixa constantment, o que es queixa de que la vida no li ha anat tan bé, quan de vegades saps que és que potser tampoc ha lluitat suficient, no? També em fa ràbia la gent que ven fum, o sigui, que ven més del que en realitat hi ha. Llavors, en el món de la moda hi ha molta gent així. Per què vendries la teva ànima al diable? Home, el diable és tentador. A mi la figura del diable m'agrada. Bueno, jo crec que tots més o menys la tenim mig venguda.